dia més a Reciclem des de casa, un espai en el que trobaràs activitats i manualitats amb materials reciclables. Us he de contar una cosa que m'ha passat. Se m'ha trencat la funda de la tablet i amb això del confinament, que no estan totes les tendes obertes, sabeu què m'ha tocat fer? Crear-me la meva funda per a la tablet. Voleu que us ensenyi com es fa? És molt senzill. Mireu el vídeo. Per a poder fer la nostra tablet anem a necessitar un cartró, a ser possible un cartró dur, una regla, cúter, tisores, pegament de paper i papers decorats tipus scrapbook o cartolines. També anem a necessitar unes gometes elàstiques i la pistola de silicona per a poder-ho pegar bé. El primer que anem a fer és mesurar la nostra tablet, sempre donant-li un poquetet de marge d'uns mil·límetres. La mesurem i amb la regla anem a fer les línies. I ara anem a retallar dos com està. Una vegada ja hem tallat aquests dos que són la medida o la mesura de la nostra tablet, anem a tallar una aproximadament la meitat d'estes o un poquet menys. En este cas me dicen 14 centímetres perquè és una tablet xicoteta. Per tant, jo vaig a tallar una de 6, un poquet menys de la meitat. Vaig a tallar 6 centímetres i després anem a tallar dos tires del cartró de mig centímetre cadascuna. Ja les tenim tallades totes i les anem a col·locar de la següent manera. Posem una base ampla, posem, deixant un espai, es veu bé a la càmera, una de mig centímetre, al costat l'altra més ampla, deixant un altre espai, per a que càpia un espai aproximadament com el que tenim al cartró, al costat l'altra de mig centímetre i acabem amb la més estreta. I és moment d'agafar la nostra cartolina o el paper de scrap, jo vaig a utilitzar el paper de scrap, per a posar les nostres bases de cartró així damunt. Si teniu una cartolina gran és ideal, perquè no heu de fer el que jo vaig a fer ara. Si tenim una cartolina xicoteta o trossos de cartolines que tenim per casa, el que hem de fer és unir-les per a que al muntar les parts de cartró que hem tallat tinguem espai suficient per a forrar. Ja tenim el cartró pegat per una banda i com heu vist, així me n'he anat un poquet, però no passa res perquè com això ara ho anem a forrar no se va notar. El que hem de fer ara és, amb unes tisores, tallar així un poquet fent com una espècie de triangle o de solapeta en els cantons per a poder-ho forrar bé i posar l'altra cartolina que hem elegit per damunt. Ja tenim forrada la primera part del cartó i ara, abans de posar l'altre paper damunt, el que anem a fer és, o bé, això és una doblegadora, o bé amb una doblegadora o bé amb la fulla de les tisores, el que anem a fer és doblegar, marcar les parts per on anem a doblegar la nostra funda. Ara, una vegada ja hem doblegat bé aquestes parts, el que anem a fer abans de decorar-ho és tallar unes gometes, mesureu bé la mesura de la vostra tablet, unes gometes que les anem a col·locar així en els cantons, d'aquesta manera. D'aquesta manera. Quan ja tinguem aquesta gometa posada és quan anem a decorar amb un altre paper o una altra cartolina per damunt. Ja hem posat les 4 gometes i hem tapat l'espai decorant la part interior de la funda. També li he posat una gometa així darrere, així i així, per a que puguem tancar la funda i així se queda en la gometa com si fos una carpeta. Ja tenim la nostra funda per a la tablet.
S'animeu a fer-la? Ens vegem en el pròxim vídeo. Adeu!